En aquesta ocasió presentem una nova ordenança municipal i m'agradaria explicar molt breument d'on venim. Abans d'això sí que m'agradaria fer una reflexió, i és que sobretot una de les meves preocupacions, i crec que un dels reptes que hem de tenir és dotar d'un cos legislatiu potent als nostres equips jurídics per poder desenvolupar la seva feina. El 30 d'octubre del 2014 aquest ple va aprovar inicialment una ordenança referida a aquest tema i posteriorment es va quedar aquí, per diversos motius no es va portar a definitiva, i el 2015 hi ha una resolució de la Generalitat de Catalunya, de 15 de gener, on acaba de completar els condicionants respecte a les instal·lacions d'aquesta activitat a les diverses poblacions de Catalunya. Concretament va ser el Consell Assessor de Salut Pública. Crec que la nostra obligació és, com he dit abans, aprovar aquesta ordenança per dotar d'un cos legislatiu suficientment important com per poder determinar quina és l'activitat que podem permetre i per què no. Per què la necessitat de la llei? Per què la necessitat de l'ordenança? Bàsicament, primer, perquè l'obertura d'aquest tipus d'establiment es realitzi mitjançant associacions d'usuaris degudament inscrites als registres públics, per fixar unes distàncies mínimes entre aquesta activitat i els centres educatius, els centres de salut i establiments de pública concurrència, també per fixar una distància entre els mateixos establiments, entre els uns i els altres, i sobretot, i per mi molt important, establir unes condicions de seguretat, salubritat i higiene perquè l'exercici d'aquesta activitat protegeixi els usuaris i els veïns de la nostra població. A més, aquesta regulació considerem que pot ser útil també des d'un objectiu d'interès públic per intentar evitar que sota l'aparença d'associacions d'usuaris legalment constituïdes s'estableixin a la nostra ciutat iniciatives que no respectin criteris de bones pràctiques. És cert que quan es va aprovar en origen el 2014 l'ordenança inicial no hi havia aquesta concreció. Llavors, el que proposem ara és donar un pas més i acabar de concretar l'establiment d'aquest tipus d'activitats que estem obligats a tenir i a establir en la nostra ciutat. Estem d'acord, llavors, que hem de regular-ho d'una manera més concreta. Estem d'acord que aquesta és una solució que abans no es podia fer perquè ara ja tenim una concreció més important, però també hem d'estar d'acord que amb la normativa que vostè proposava no podíem obrir un establiment a Castelldefels. És així. Clar, quan per una banda tenim l'obligació de respectar la llei, es podia considerar per part d'algú un frau de llei que nosaltres féssim una ordenança en la qual de facto no es pogués obrir aquests tipus d'establiments a Castelldefels. Independentment de si des d'un punt de vista personal estic d'acord o no. Jo aquí és un tema absolutament jurídic que no podem blindar en aquest sentit a la ciutat perquè la llei no ens ho permet.